Benvingut un dia més al canal de Nintendo Hype. Estem a Multihype, soc Jordi i m'acompanyen els meus col·laboradors, Rulitox i Jordif. Benvingut, Rulitox. Benvingut a tu també, Jordi. Benvingut, Jordif. Veus? Avui no vaig a clavar-me en tu. Avui estic content. Avui m'apetia fer este vídeo. Vale, va, bé. Ves-te. Avui no vos portarem el típic vídeo que fem normal, que fem un joc, que agarrem un joc i fem una sèrie. Avui anem a agarrar un joc i fer un vídeo tipus primeres impressions, tipo com fa Mironet. Però no és primeres impressions tan qual, perquè els van jugar fa unes setmanes i van dir, a mi em va agradar i vaig dir, jo vull fer un vídeo d'este. I per això estic il·lusionat. Sí, però bé, fem un vídeo fent unes partidetes, així no vegeu com és el joc, vos l'ensenyem. Sí, se van jugar poquet perquè fora també algo... O sigui, ja no me'n recordo ni de jugar tots els controls. O sigui, un botó o dos, ja. Sí, que el joystick esquerre és el de manejar-se, com en tots els jocs, no? I l'R2 per disparar. Ara va. Com el Call of Duty, loco. Posa el nom en xino. Sí, home, sí. Que estaria molt més guai, seria tot com nou. Descobrir-ho tot. Bé, com podeu veure, és un menú molt simple. Tenim per a jugar, els ajustos del joc i els crèdits. Que no mira mai ningú. Entrarem a jugar, no? Posa els crèdits, Que no. Els crèdits els desfiquen sense voler. I després, una volta entres en pànic a buscar el botó d'així. Segurament tindria que tornar a tancar el joc i jugar. Ah, va, sí, tenim el control. Pots canviar d'arma? Això pareix. Pues això l'última volta no ho sabia. No, això no ho sabia. Habilitat. Què és una habilitat? Què serà l'habilitat? Sí, la del personatge. Crec que teníem una barra especial, una barra diferent a la de la vida, baix de la vida. I això quan estava tota plena crec que serà l'habilitat. Jo de moment he estat jugant a mig joc, no? Sí, que no sé, crec, però no ho sé. Mare de Déu, no sabia tots els botons i estava fent aquestes partides, que vaig a rebentar-vos ara. M'ha ficat el DLC. Sí, tu eres moltíssim en este joc. Clàssic o fugir del tresor? Comencem amb un clàssic? Però el clàssic és el primer nivell de tot. Ala, va, uniu-vos. Com podeu veure, n'hi ha diferents personatges, però tots són el mateix, no? Realment és simplement un aspecte gràfic. No sé, igual l'habilitat no. Canvia l'habilitat, crec. Sí, això sí que pot ser, que l'habilitat sigui diferent. Però miren tots igual, com que sols pillava l'arma que tenia per ahí. Val, aquí voleu cada un. Jo ja estic. Hòstia, pues... No sé, tu vas pillar-te el rogue? Per exemple. Va, pues jo un warrior, així n'hi haurà més o menys una de cada. Un fuertote. Uno en mitad de pelucho. Después tú que te habéis pillado. Yo la mística. Pues eso, mago. Vale, consistís en recoger el mayor número de monedas que jugamos. Vale, va. ¡Y no! Jordi? ¿Pero qué es lo que está pasando de carne? ¡No! ¡Te mereces! ¡No! ¡Me han acorralado! ¡No! Pero es que yo he paregut y, y estaba cobrando ya de tú, Jordi. ¡No! ¡No! ¡Me ha matado Paco! ¡Me ha matado Paco! Vos brilla lo de la habilidad. O sea, cuando vos pille vas a jugármela. Era la I, ¿no? Yo le he tirado y no sé qué hacer. Yo he congelado a vos. A mí. Yo me la juego. Mal, no arribas a tirarlo. Ah, no, sí que lo voy a tirar. Jo he no fet algo? Si tinc algo al meu alrededor ara. Sóc invulnerable o algo? No, mare de Déu, com m'esteu fusilant. No ho sé, vida no m'ho llevam en que està, però igual sí que em feia invulnerable i esto és com una crema, loco. Vale, va, anem a agafar els missils. És que ara que sé que tinc més d'una arma... Que mal. Esto és una locura. Que cal de morir. Hi ha hagut fuego per ahí. No, mare de Déu. Mare de Déu, com estic manquillant. Hòstia, estàs manquillant? Sí, tio, perquè vaig molt loco. Ara sí, va. Va, és que vaig a donar-vos per tot i no m'espuga. Qui va guanyant tot això? Paco, o sea, Rulitox.
Sí, sí, lo guayas tú. Que me has pegado un constipat, tío. ¿Cómo eres de China? ¡Oh, mira! ¡Huye, huye! ¡Yo quiero mañana! ¡I'm sorry, it's good! ¡Qué cámara, tío! Si soy yo el que está mismo harta ahora. ¡Oh! ¡It's good! No me clavate en mitad del fuego cruzado. ¡Ay, ay, no, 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 no! Espera, espera, que también había scoot, yo fin del parguela. Sí, había scoot, había scoot. ¡No! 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 ¿Qué dios? ¿En muerto no chocar contra el atre? Que es disparado. Topa a mí, topa a mí. Buah, Jordi, se ha fet d'or. He fet la rata totalment. ¿Qué rata eres? Es que Paco mos ha matat, es que he sigut un cabró. ¿No podéis morir a soles con las ratas de cloaca habitual? ¡No! ¡No! Yo acabé de morir tontamente. ¡Ah! ¡No, no, no! No estoy muy acorralado. ¡Ah, tío! Está guanyando toda la partida. ¡Hombre! La rateja que vos ha fet el final. ¡Ha guanyat ella 56! ¡Buah! Heu palmat ahir totes les campanes que ho heu replegat jo. 44%. Ha sigut per culpa teua com t'has matat els dos l'un contra l'altre. Has vingut cara meu i jo disparat. Totalment. I no sabia quina arma tenia. Jo estava fugint i has vingut a fer la rata i t'has mort per bobo. Jo la rata no. Estava anant a intentar pegar als altres. Això no m'han pillat en la meva fugit. I així m'hi provem l'altre mode. Sí. Per cert, vosaltres heu descobert què feien les habilitats? El meu era com un escut i molt nevera. El meu crec que feia... congelava. El meu feia com una llança cap avant quan apretava el botó de l'habilitat i després el d'atacar, però no... Jo crec que el meu o ficava un escut o feia que us ficareu nerviosos i fallàreu. Una de dos. Però jo crec que no rebia dany. Era d'escut, perquè jo te pegava diverses missilades i no te'n feia res. Però tornat a ficar el mateix? No. Ai. Però controlio, no ho preteu, que si no és una botgeria. Un vídeo del tesoro, va. Vale, portar el tresor a la base. Vale, no uniu vos. Vale, jo el mago ara. Jo el ninja. I crec que ja ha estat aprovat. Sí. Agarra't el ninja si vols, jo m'agarro el guerrero, no, igual. No, no, jo me'n treia un altre, no passa res. El de Paco fue que te agarró el costipet, ¿no? Sí, era el del costipet. Este puede ser gracioso si no hay que capturar algo. No, sí, problema este mapa ahora. Creo que tienes que capturar un tresoro y portar algo a la base. Que parto el tresoro al costipet. Val... ¿Dónde estará el tresoro? Val. Está en teoría al menos de la pista, ¿no? ¿Y dónde he de portar? ¿Dónde he de portar? Pues han desaparegut. No, no, no. Un moment. I l'han portat a Jordi. No, és que ha mort davant de la meva base. Ha sigut hermoso. Que mal. O sigui, un regal del cel. Sí, sí, te l'he deixat en la base. Ah. Mira, jo he tornat així un altre cop. Ja ho teniu bé de congelar. No he congelat a ningú. Corre. Corre, corre, Formello, corre. Ja estoy, ja estoy. I no vos he trobat a ningú. És que no, no em mates. No, no. M'ha matat un bitxo mentre que fugia de Jordi. No. Ha sigut trist. Sí, molt trist. No, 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 no. És meu, és meu, és meu. Cabrons. No, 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 salta-lo, salta-lo, salta-lo. I el tesor? L'ha soltat arribat a la base. Sí, m'ha donat a mi, me l'ha donat a mi. Merda. Li has donat el punt a ell? Sí, tio, li has donat a ell. T'has enganyat i base? No, tio, no sabia que estava ahí, estava fugint amb tu. Ah, corre. No, en sèrie que no el pega? Ah, pots tirar el pegat. No, no, merda, que estava a la mateixa direcció. No, no, no. No, tio, ja el tenia quasi, ja el tenia quasi. No, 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 yo lo pasé. ¡Deixeu-me! ¡Deixeu-me! ¡Dejadme morir! ¡No! ¡No! ¡Corre, corre, corre! ¡Corre! ¡Corre, corre, corre! ¡No, tío! ¡No! ¡Ah, vale! ¡Ya estaba casi! ¡No, no, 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 no! ¡No, no, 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 no!
no. ¡Corre! ¡No jodas! ¡No! ¡Corre! ¡No! ¡Sí! ¡Sí que ha contado! ¡Sí! Pero en serio. Tío, qué triste. ¡Ha contado! ¡Sí! Joder. ¿Qué pasa? ¿Qué está matando? ¿Qué ha pasado allí? ¡No! ¡Corre! Pa- ¡No pegue! ¡Ah, no puse de mí! ¡Corre! ¡Tío, le regalaste el punto a Charlie! ¡Corre! ¡Bueno, tío! ¡Vaya pedre! ¡Quita el tesor! ¡No te pago! ¡La fruta de tiro de res! ¡No! ¡Se acaba de tener que arribara! ¡Estaba a punto de arribar! ¡Su! ¡Primero! ¡No! ¡Estaba a punto de arribar! Sí. Habría sido un triple empat. Bueno, ha quedado una cosa clara. Paco perdido los dos. Sí. O sea, Rulito que se ha perdido los dos. Bé, això seria... el que són el, bàsicament el joc, no té més modes. No. Què fem? Portem ja, si no m'enganyo, uns 10 minuts de vídeo. Ho deixem així? Perquè ja estaria. Sí, hem provat les dues coses. Sí, ja heu vist més o menys com funciona el joc. Els altres simplement queden mapes per veure, però bé, el joc bàsicament és així. Alguna cosa a comentar? A mi m'agrada, per pegar unes partides així no en els amics... Sí, està bé, és entretingut. El joc de party d'estos que diuen, m'ha agradat. Sí, a mi m'agrada. Supongo que también será barato, ¿no? Sí, el va, bueno, el vaig agarrar en rebaixes. Crec que em va costar 2,5 en rebaixes, una cosa així, ¿no? Gast, per això, que gastes una vez pras y es rentable. Sí. Bastante bé, està guai el joc. Doncs fins així, este episodi especial de Multihype, el Super 3 Urarena. Fins la pròxima. Adeu. Esperem que vos ha agradat. Adeu.